Bé, primer de tot, moltes gràcies per venir tots a la Casa de Cultura avui i sempre que es comença una sessió d'aquestes comencem amb els agraïments des de l'entitat. Jo em dic Josep Soler, soc president de l'associació AVI Girona i una de les nostres tasques que fem durant tot l'any és doncs, el fet de donar visibilitat a la malaltia i a les malalties i als trastorns mentals i també doncs, que la gent conegui algunes de les vessants que implica tenir un diagnòstic de salut mental. Avui, primer de tot, vull donar les gràcies a la Casa de Cultura per haver-nos facilitat tot i per estar aquí i per l'espai fantàstic i l'aire condicionat que avui era molt necessari. I després també donar gràcies a l'Institut d'Assistència Sanitària i a la xarxa Salut Mental per la tasca que realitzen sempre al dia a dia i també perquè avui tenim aquí a la taula la presència de la Maria Fe Martín, que després ja us la presentaré amb més honors. També volem donar les gràcies a la demarcació de Girona del Col·legi de Periodistes de Catalunya, sobretot per la implicació que hem tingut amb l'organització també de la jornada. Avui ens acompanya a la taula Rubén Alves Carpinilla, que també us el presentaré, que és el que té menys cabell, de baix, i també donar les gràcies, avui ens acompanya aquí al públic, el president de la Junta de Girona del Col·legi de Periodistes, Jordi Ventura, que també li agraïm l'assistència a nosaltres. Agraïm sobretot als socis i sòcies d'AVI Girona per el suport que es donen sempre cada any i per també la implicació de participar en tots els actes que anem organitzant. Aquí a la taula tindrem un dels membres de l'equip i també de la Junta d'AVI Girona, que és el Narcís. I també volia acabar agraint a dues persones de l'associació d'AVI Girona per tota la feina feta, que són la Mercè Valentia, que també estan aquí amb nosaltres. Després dels agraïments, que sempre la vida no, s'han de ser agraïts, diuen, us explico una mica com anirà la jornada. Avui volem parlar de l'estigma en els mitjans de comunicació i primer us faré una petita explicació sobre quatre coses que ens ajudaran després a desenvolupar la xerrada i la taula rodona. És una xerrada que sobretot volem que sigui interactiva, que ens pregunteu molt, es diu ja preparar preguntes, però si primer qualsevol cosa que vulgueu comentar, que vulgueu preguntar a la gent de la taula, doncs sempre us donaré prioritat de vosaltres, que per això ho vinc. Primer de tot hem de fer una petita definició de què seria un estigma. No? L'estigma, si busquéssim el diccionari, veuríem que bàsicament és una marca que ens queda definitiva a la pell o en algun lloc. No? Els estigmes de Crist serien les paus de Crist, doncs és una cosa que ens queda clavada ja per sempre que és imborrable. Clar, en salut mental, l'estigma sol anar molt relacionat al diagnòstic de cada una de les persones. És a dir, aquella persona que té diagnosticat una malaltia mental, que pot tenir un nom com anorèxica nerviosa, doncs de seguida ja és una anorèxia. Aquestes definicions o és un bipolar o és un esquizofrènic. Aquestes definicions al final s'acaben convertint en això, en una etiqueta de per vida que defineix aquella persona. Això és mentida. És una part més de la vida d'aquella persona, però no la defineix com a tal, sinó que forma part d'ella. I això, què passa? Que quan ens van repetint sempre aquesta paraula, ets una anorèxia, ets un bipolar, estàs boja, ets un boig, doncs això acaba creant aquest estigma, aquest marcat de foc en una mateixa persona i aquella persona s'acaba creient que el 100% de la seva personalitat o del seu cos o del seu ésser o de la seva identitat fins i tot és una etiqueta que va relacionada amb un diagnòstic de salut mental. Per tant, això és el que nosaltres intentem evitar. La gent que té un diagnòstic de trastorn bipolar, doncs és una cosa més de la seva vida, però a més d'això és pare, mare, fill, treballador, esportista, jugador de cartes, pot ser 30.000 coses més que el defineixen. Per això els estigmes tenen aquesta part negativa, perquè només ens identifica normalment per coses que negativitzen i que ens fan sentir malament a nosaltres. Això ho trobem, tots aquests estigmes venen a partir dels estereotips que marquem d'aquestes persones. Un estereotip, de fet, és una imatge falsa de la realitat. És una cosa que s'ha creat de nosaltres, que realment no es defineix com dèiem abans, i per tant, si anem fabricant estereotips, anirem creant cada vegada més estigmes. Moltes vegades la gent pensa que l'escola mental, el problema de salut mental és un fet aïllat, i ara en discutíem abans, no? Que el 25% de la població serà diagnosticat
al llarg de la seva vida d'un trastorn mental, que això ara, aquest any tenim la gran sort que a final d'any la Marató TV3 va dedicada a la salut mental i per tant ajudarà pedagògicament a que la gent vagi entenent que és una situació de salut que és molt quotidiana entre tots nosaltres. No és una cosa esporàdica, per dir-ho d'una manera, a la societat. També és molt fàcil que relacionin el trastorn mental amb violència, amb agressivitat. I això és una de les coses que avui també parlarem aquí, no? Perquè la imatge que es dona a les notícies quan hi ha hagut un acte violent a vegades es relaciona directament amb una persona que està passant per problemes de salut mental. Comentàvem abans, ja que ho comentarem, que sembla que la cosa va canviant, que en cinemes, en sèries, s'està donant una imatge una mica, diguéssim, no tan etiquetada ni tan relacionada amb el trastorn mental amb violència, però fins ara encara no hem arribat a una situació que a nosaltres ens agradi. El que dèiem abans, es fabriquen estereotips i anem etiquetant a la gent només per al seu diagnòstic i a vegades es generalitza, no? És a dir, una persona que té esquizofrènia, tots són iguals. I això no és veritat, cada persona és completament independent una de l'altra i que tingui aquest diagnòstic no el farà comportar igual que tots els altres que tenen el mateix diagnòstic. I això moltes vegades la gent ho fa, no? Tots els bipolars són així, tots els esquizofrènics són d'aquesta manera. I això no és veritat, cada persona és un món i cada un es coneix amb les seves particularitats i una d'elles és que comparteixen doncs, un diagnòstic. No? Es coincideixen a dir que tota la gent que té els ulls blaus doncs, és un tanat, és uns marrons, no ho són. És mentida, que hi ha uns marrons de manera que els altres són un altre. I després també una de les grans coses que no ajuden a l'estigma, sobretot en els mitjans de comunicació, és que sempre que es parla d'un diagnòstic de salut mental van acompanyant d'imatges que no són les reals. És a dir, estem farts de veure quan es surt a la televisió la depressió, sempre veiem gent que està en un lloc fosc, aixafat, que no es pot ni moure, i en canvi pot haver-hi persones que tinguin un diagnòstic de depressió i que estiguin en un moment ben tractats, en un moment que es trobin bé, que poden anar a futbol, poden anar a la platja i poden sortir a caminar normalment o poden sortir a prendre el sol. Per tant, a vegades les imatges no acompanyen a la realitat i per tant després fan que es fabriquin aquests estereotips i aquest estigma. Què passa a la premsa? Doncs la premsa, nosaltres hem dividit ara la petita presentació en només tres exemples així globals. No? Hi ha recolls de premsa que hem seleccionat aquí, que veureu que hi ha titulars que creen estigma. És a dir, ja recordareu, no?, que la ministra Reyes Maroto va rebre una carta a casa seva, bueno, a casa seva no, al ministeri, on hi havia un punyal que semblava que hi havia sang, i totes les notícies que van sortir eren sobre el diagnòstic que tenia la persona que havia enviat la carta. És a dir, com podeu veure, el PSOE té campanya per l'agnata neu esquizofrènico. Hores després, la policia localitza l'autor, un home amb problemes mentals. Això és una cosa que fabrica estigmes i que anirem parlant a la taula d'Europa. També veiem aquí, per exemple, l'assassino de Múnich, tal, el adolescente depressivo. Ja és com, en una mateixa frase, pues, l'assassino depressivo i cegado con las matanzas. Que no tindria res a veure si fos depressivo o no fos depressivo, però el que va acabar fent aquest senyor. Veiem aquí un diari, que és el diari que més he trobat notícies així d'aquest estil, que deu ser de l'ABC de Sevilla, els hi deu agradar doncs, fer aquest tipus de titulars. No? Un enfermo mental s'enfrenta a 8 hores de cárcel per matar a su padre. Tornem a estar en el mateix, relacionar un assassinat amb una persona que està patint una malaltia mental, que aquesta malaltia mental no és la causa d'aquell moment, aquest assassinat. O la Fiscalia que té 15 anys, però diu el cor del tot. Aquí hi ha alguna altra que m'ha sobtat perquè la Vecina Madrid també deuen seguir mateixes indicacions que els seus amics de Sevilla. I aquest que posa el crimen de xafineria a la sota, el loco confiesa l'assassinat de su suegra. Si llegíssim la notícia, veuríem que aquest senyor li diuen el loco perquè vesteix d'una manera peculiar i perquè es mou d'una manera rara. És a dir, l'etiqueta ja és rara, vol dir diferent als altres, les que siguin. Però bé, com que és una mica més estrany que l'altra gent, ja l'etiqueten com a loco. I bé, l'altre més o menys. Després hi ha una sèrie de notícies que els de la taula ens diran a veure si funciona o no funciona aquest sistema, que no sé si ens ajuda a eliminar l'estigma o no,
i és una de les coses que ens contestaran. Quan passa alguna notícia relacionada amb aquesta, com l'esquizofrènia, el noi que tenia esquizofrènia, amb el ganivet de la Reis Maroto, aprofiten alguns diaris per fer una explicació d'aquesta esquizofrènia. I a vegades el titular és una cosa, però després el desenvolupament va una mica a favor d'acabar amb l'estigma en salut mental. És a dir, l'assassinat li diuen aquí un infermo mental, ho pregunten, per tant ho deixen obert, assassino i infermo mental torna a sortir la mateixa frase, cosa que no ens agrada, i després en el desenvolupament hi ha veus com els psicòlegs, psiquiatres que han avaluat aquest senyor, doncs diuen a veure si pot haver influït o no pot haver influït en l'assassinat. Això no sé si ajuda o no ajuda, en el cas de presumpte assassino de un enfermero i tal. A dintre veiem que està aquí, no? Paso. El arrestado se llama Gonzalo, que de 39 años no contaba con antecedentes ni problemas psiquiátricos. S'ha de posar que no contaba con problemas psiquiátricos o si no contaba no cal que li posem. Bueno, això és una cosa que també està. Ara ens podeu. Per fer més documentaris. I després hi ha recull de premsa, que també la premsa a vegades ajuda a visibilitzar aquestes malalties de salut mental, com podria ser quan hi ha algun famós que es diagnosticat d'aquesta malaltia, doncs encara en surt, normalment surten quan el tractament està estable i quan estan bé. L'Àlex Abrines, jugador del Barça, no? Va anar a l'NBA, va agafar una depressió i el van diagnosticar una depressió i ara ens traiem en el Barça. L'Elton John, doncs ell va veure que tenia un cas greu de bulímia i també es va posar en tractament i va poder continuar amb la seva vida. I aquí uns casos que són... El curiós és la diferència de... Aquí no hi ha cap notícia de l'ABC de Sevilla que ajudi això. Són notícies, per exemple, aquesta actriu que havia fet Héroes i ara feia Knoxville, no recordo com es deia la que feia, però no podia fer Héroes, va tenir una depressió postpart, doncs aquest article sobre la depressió postpart el va trobar a la revista Ser Padres, és a dir, ja és una mica en el canal on es tocaria. I la Lady Gaga parlant de la depressió i de l'ansietat. Serien tres maneres que hem trobat, fent una petita búsqueda a la xarxa, de com es visibilitza la salut mental. Unes que fomenten greument l'estigma, uns altres que no sabem ben bé què fan, i aquestes que visibilitzar la malaltia sí que ajuden més coneixement de tothom, que tothom pot tenir algun dia un diagnòstic de salut mental i que es pot tractar bé. Fins aquí un nou problema. Anem a les presentacions, no us podeu preguntar encara perquè no sabeu qui tenim més la taula. Ens acompanya la Marifé Martín, psiquiatra i cap del sector de salut mental de Gironès i Pla de l'Estany. Gràcies a tu, Josep. Al final de tot, hem dit l'Òscar Pinella, periodista, entre altres havia treballat al Punt Avui, un diari avui, Punt Avui, havia estat treballant a la secció de successos i actualment forma part de l'equip de comunicació d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Girona. Gràcies, Òscar. Moltes gràcies a tu i a tot l'equip per estar convidant. Ell ens donarà aquesta televisió entre també la imatge del periodista successos, que sempre tots nosaltres el tenim una mica estigmatitzat, i després la imatge de quan has de fer una comunicació més diplomàtica, institucional. I ens acompanya també una sigifra, que es deia membre de l'associació Avi Girona, i a més també parlarà com de conviure amb el transport. Després, el que volia comentar abans d'engegar i així ja callo, és que vam demanar a la comunicació de Mossos d'Esquadra a veure si podia acompanyar algú de comunicació per veure la vessant també institucional de Mossos, de quan hi havia un succés o passava alguna cosa, si a les notes de premsa ja hi posaven algun comentari sobre la salut d'aquella persona. Ens van contestar que no podien venir, o sigui que vaig parlar amb una de les seves representants i em va comentar que ells, quan fan una nota de premsa, intenten ser el màxim objectius possible i no posen mai cap tema de salut, sigui ni de salut mental ni de salut física, per dir-ho
així, vull dir que ells mai fan aquestes notes. El que sí que va comentar, això és una mica off the record, és que a vegades periodistes tenen diverses fonts a dins el Mossos d'Esquadra i per tant després hi ha coses que la comunicació se'ls acaba d'escapar una mica de si un periodista coneix un Mosso que ha estat en el lloc i agafa la font des d'una altra banda, però que des de comunicació ells són molt neutrals en aquest aspecte. Molt bé, Marifé, com comencem? Pues, comencem. Jo començaria fes-me preguntes, que la gent faci alguna pregunta, sí. O poder iniciar, jo crec que tu allà has encapçalat molt bé tot aquest tema, d'alguna manera, i crec que ara estaria bé poder començar a preguntar i començar a veure, no?, què és el que realment opina Òscar o opina Narcís, no?, que realment també estan ahí dia a dia convivint d'alguna manera amb aquesta situació i sembla que tenen visions diferents, no? Perquè moltes vegades la realitat com el ser humà li costa molt entendre el que és la globalitat de la realitat, el que fa moltes vegades és posar-la etiquetes. Llavors, aquest tema que parlava en Josep, no?, d'intentar anomenar les coses que no entenem, és algo molt humà. O sigui, no és que ho fem d'una manera per mala intenció o perquè realment estem intentant fastidiar algú, sinó perquè no entenem el que passa i quan hi ha una ignorància sobre algun tema la intentem compartimentar. I la conducta humana moltes vegades és difícil d'entendre. La conducta humana, nosaltres bueno, tenim un bagatge també per la pròpia cultura nostra, mediterrània, judeocristiana, una sèrie de coses que dividim a la gent en gent bona i gent dolenta. És una manera d'etiquetar. La gent és bona o és dolenta. La gent, doncs, la gent és les dues coses, segurament. La gent són bones i són dolentes. Fem coses bones i fem coses dolentes. Llavors, quan no entenem aquest tipus de coses, doncs, acabem etiquetant i acabem intentant explicar o comprendre allò que no entenem a algo que no ens passa a nosaltres. Llavors, el trastorn mental és algo que li passa a l'altre, no li passa a mi. És algo que és algo tan incomprensible que alguna persona faci un acte violent, un acte violent fins i tot a vegades contra la seva pròpia família, contra els seus propis fills, que entenem això com algo que el cervell no funciona. Llavors, quan el cervell no funciona, doncs és que deu tenir un trastorn mental. I a partir d'aquesta base es va creixent i es va combinar amb el que la societat demana, no? Ja, entrem allà més en la base més del periodisme, que necessita pues, l'actualitat, necessita temes del que nodrir-se, temes que siguin atractius, que captin l'atenció, i evidentment pues, l'amor, els successos que no entenem, són actualitat. Des d'aquesta font pues, sorgeix tota aquesta situació que explicava Josep. Tu deies, és bo que en una notícia aparegui la paraula, no?, assassí, després la paraula trastorn mental, tot i que després dintre del propi article es pugui desenvolupar d'una manera diferent. La meva opinió és la meva opinió. Jo crec que la meva opinió és que quan més lluny estiguin, millor. I que sobretot, quan es parla d'un trastorn mental, ja n'hi ha foros per parlar d'aquest trastorn mental, fins i tot està el dia de la salut mental, està el dia del suïcidi, està el dia... que són foros que poden donar molta informació, evidentment de les associacions de famílies, les fonts més fidedignes en aquest sentit, que poden assessorar-nos o poden ensenyar-nos a entendre determinades coses. Però si barregem una situació puntual i una situació violenta i tractem d'entendre un trastorn mental a través d'aquest succés que ha passat, crec que no es pot convenir. És la meva opinió. També jo volia comentar que l'estigma moltes vegades pot ser negatiu i altres vegades pot ser positiu. O sigui, a veure si sóc capaç d'explicar-me en aquest sentit. És terrible que es pugui associar, no?, pues que una persona tingui un trastorn mental amb actes violents. Però n'hi ha altres notícies, sobretot relacionades amb famosos, que sembla com que tenir un trastorn mental és guai. Això ha passat, per exemple, en el tema dels trastornos d'espectre autista, que és un trastorn molt greu, el desenvolupament
normalment del cervell, un geni, i n'hi ha una vessant d'aquest trastorn que és el síndrome d'Asperger. Síndrome d'Asperger és un tipus de trastorn espectre autista que és una persona que té un coeficient intel·lectual dintre de la normalitat. Tot i que el coeficient intel·lectual i normalitat no m'agrada gaire parlar, però bueno, diguéssim que dintre dels tests que es passen de coeficient intel·lectual està normal. Llavors, hi ha sèries de televisió, no sé, Big Bang Theory, no sé si la coneixeu, pues és una sèrie de televisió que és una comèdia, que és molt agradable, i el protagonista és un Asperger. I és un senyor que, a més és... Bueno, li dona el Premi Nobel, a més aquí tot. Llavors, d'alguna manera, comença a ser algo guai. Tenir un síndrome d'Asperger és estupendo. I n'hi ha molts de famosos que, de cop i volta, diuen que són síndromes d'Asperger. N'hi ha empreses, no, no sé si empreses espanyoles, però empreses americanes, que contractava persones amb síndromes d'Asperger, perquè són persones, a més, molt treballadores, són persones que es dediquen, quan es dediquen a una tasca, es dediquen completament a aquella tasca, s'aprofitaven d'aquesta vulnerabilitat. O sigui que pot haver un estigma que a vegades és negatiu, i també un estigma que pot ser, entre cometes, positiu, que acaba sent molt malaltís. No sé, jo he començat aquest speech, volia que els meus companys continuessin, que si no jo me poso a parlar i parlo, Jo volia començar amb una pregunta que també s'ha comunicat com per Narcís, que era, que, per exemple, a més recent ha sigut la notícia del Reis Maroto i el ganivet i l'esquizofrènic que li ha enviat. Quan sentiu aquesta notícia o llegiu aquesta notícia, a vosaltres, Marifí, com creus que afecta a la gent que té el diagnòstic d'esquizofrènia a veure això? Vosaltres ho noteu, la feina, que surt aquesta notícia i ja penseu, ostres... No, evidentment jo quan cada vegada que surt una notícia d'aquest tipus, jo penso en els pacients. Penso en els pacients i penso en el patiner que segurament que tenen al sentir que estan intentant reflexar la seva vida quotidiana en aquella notícia. Primer, és el que tu parlaves abans, la persona no és un esquizofrènic, la persona té un tipus d'esquizofrènia, que hi ha molts de tipus, molts, un mental molt ample. Llavors, per què diu, no sé si no recordaràs també com has tret el... No sé si em pots tornar a posar l'article aquest... El PSOE. Sí, este. El PSOE de Cabeza té un esquizofrènia. Això és un horror. Això és un horror. Un esquizofrènic. Què és un esquizofrènic? Un comatoso, un canceroso, un senyor ros, un senyor... Un diabètic. Doncs no, la persona té una diabetes, la persona té la tensió arterial normalment elevada, la persona té un trastorn que té que veure amb l'esquizofrènia. Però això està agafant a la persona i l'està etiquetant per alguna cosa que li passa a aquella persona, està decidint per tota la seva... I quan veieu que hi ha una reacció, o aquestes tensions durant aquells dies o molt? Sí, sí, aquests dies i moltes vegades la consulta sí que t'acaben reflectint aquest aspecte de... Soc un esquizofrènic, com tracten els diaris aquesta malaltia, o sempre diuen el mateix, sempre són dos dolents, sempre són els que podem fer por. Sí, jo soc aquí, estic aquests, estem avançats d'estar subscrits digitalment. Per tant, hi ha molta gent que quan mira la notícia només mira el titular, amb el qual les coses es treuen en aquest context. I penso que és una forma d'escollir un col·lectiu que és molt numerós. I, a més, estem entrant en una disposició que és treure de la normalitat. Què és el normal? És una cosa molt difícil de definir. No hi ha ningú que respongui a una normalitat. Tots tenim una cosa o una altra. I, bueno, com a persona que té un trastorn bipolar, haig de manifestar que mai de la meva vida he ocasionat ni una violència ni he causat temor a ningú.
empreses tinguin unes quotes de timosolia. Llavors, crec que aquí s'ha de treballar molt en aquest camp, perquè hi ha una igualtat de drets i no està respallat. Amb això que diuen en Narcís, aprofito per fer una falca que hem de fer durant aquest any, que passa que el col·legi tenim previst fer amb el Col·legi d'Advocats una xerrada sobre drets laborals i salut mental, que suposo que es farà després de l'estiu i que marcarem aquest tema, també que és un tema que crec que interessa molt aquest any. Va, l'Òscar, que no ha dit res, eh? No l'hem deixat dir res. Això, no l'hem deixat dir res. La pregunta primera que té al cap és, vosaltres estudieu periodisme i tal, us dona algun llibre d'estil o un manual de com enfocar les notícies que impliquin persones en salut mental? Això s'ensenya o no s'ensenya? S'aprèn? Abans de contestar-te, vull fer una breu introducció, perquè has donat diversos exemples de mitjans de comunicació que han situats alguns realment que s'han trobat en lloc, i accentuar que en sentit molt curiós que no has trobat cap gironí, o sigui, no has trobat cap el punt, el de Gijón, algun d'aquests que... Jo he trobat el web, però, vull dir, per aquesta part vull sentir molt curiós els meus companys. Un altre que l'has comentat abans, amb el tema de, al cap dels anys, aquesta estigmatització dels mitjans ha anat disminuint, no? Canvi generacional i alhora també l'esforç que han fet, per exemple, el Col·legi de Periodistes, que darrere sé que hi ha una feina d'anar darrere, de treballar, per anar al darrere de... i treure aquest estigma, no? Aquestes paraules, no? Que s'aguanten darrere, per exemple, aquest, no? Que tenim aquí darrere. És ignorància, això. L'ignorància i tot el que m'ha dit ella és totalment incert. I lligo amb el que has comentat, des de les facultats sí que hi ha una educació, no? Que hem d'anar amb compte, amb tot el que anem treballant, però també recullo també amb el tema del Col·legi de Periodistes, que estan treballant moltíssim a nivell diari, no? Per exemple, amb Obertament, aquesta institució, juntament amb el grup de periodistes Ramon Barnils, que cada any impulsen un observatori de mitjans i salut mental, que fan un informe sobre com està a nivell de titulars, a nivell de mitjans, com ho tracta. I l'any passat, curiosament, el 2019, es va tractar sobre el suïcidi, molt relacionat amb la pandèmia, no? Que efectivament això també va donar molt que parlar, perquè la pandèmia ha portat també aquests casos. Hem parlat molt dels morts, diguem, del tema del Covid, però això també ha sigut transcendent. I a nivell de mitjans de comunicació, a la meva experiència, parlant amb el Punt, que està 18 anys treballant al diari, pensar que, per exemple, nosaltres tenim molts filtres a nivell gramatical i de diari, no? Per exemple, clar, un redactor escriu la notícia, però és que darrere també hi ha el cap, no? El responsable, que també se'n mira darrere. I si no, després ve el corrector, que van a darrere també que les normes d'estil es compleixin. I a darrere de tot hi ha el senyor director, que era el seu despatx, de tant en tant s'ho va rellegint, no? Per tant, hi ha molts filtres que no cal que estiguin escrits, una norma escrita en un llibre, que n'hi ha, que hi és, no? Però que tots som conscients que hi ha una línia que no es pot traspassar. I que moltes vegades molts companys d'altres mitjans sí que ho fan, simplement el titular per titular, no? Però amb la tranquil·litat que, almenys amb la gent que he treballat i tal, com t'he dit, no? Has fet un resum i no hem trobat cap gironí en català que faci. Això sembla com si la gent que... La manera que ho estàs enfocant, la gent que fa aquests titulars com el que
tenim al darrere, ho fa expressament. Perquè si, si passa tanta gent als controls, algú ha vist que això no està ben fet. Evidentment. I al final s'acaba publicant. Sí. Sí. Per què? Moltes vegades hi ha un redactor que escriu la notícia, amb l'Antonio Gómez o amb la Laura Martínez, però qui fa el titular no acaba sent, tampoc moltes vegades el mateix redactor, sinó que és l'editorial, el jefe o el cap, acaba marcant la línia editorial del diari. No, no, és que aquest diari, aquesta notícia vull que es posicioni a internet o vull que llegeixi no sé què. Això vol dir que la gent, si hi ha aquest titular, llegeix més aquella notícia? Evidentment, sí. Sí? Sí, sí, sí. Sí, això sempre parla. I ara, per exemple, amb el tema d'internet, els mitjans de comunicació molts necessiten clics, no? I busquem paraules, moltes vegades, que desgraciadament desafortunades, aconsegueixen aquests clics. Volia ficar un exemple, ara, parlant de mitjans de comunicació i també de gironins, en un cas que va haver d'una mare que va matar la seva filla fa, no sé, fa un temps, no? I que hi ha el cas que realment, o sigui, se sabia des del minut zero, perquè era una persona coneguda, no? Que la gent no la coneixia perquè estava en associació, no sé què, que tenia aquesta relació, no? Amb el món, diguem, de la salut mental i tal. Doncs, a nivell de comunicació de mitjans gironins, no es va destacar en cap moment això. En cap. Es va respectar. I ara me'n vaig a l'altra banda. Me'n vaig ara, que s'està celebrant un judici, a l'Audiència de Girona, d'una persona que s'està jutjant per haver matat, degollat una persona, a la Rambla de Figueres. Aquest senyor, fa uns anys, va matar una altra persona. Per un problema de salut mental, de tenir un brot, i va matar una persona. En aquell judici, se li va absoldre totalment. Se li va dir, no, no, atenuant 100% perquè va tenir un brot. Ara, en aquest judici d'aquí, aquests dies, s'està centrant també el 100% al judici amb això, amb un trastorn que l'ha portat a fer això. I aquest cas sembla que irà diferent, l'acabaran comentant. Saps? Però vull ficar també la falca que deia abans, vull ficar la falca que moltes vegades molts acusats, advocats, pèrits, fan servir la salut mental per estalviar-se penes, no? Atenuants a nivell de per no anar a la presó. O sigui, moltes vegades, i això quan, a nivell de mitjans de comunicació, quan tu assisteixes a un judici i l'acusat, el fiscal, el qui sigui, està parlant d'esquizofrènia, de salut mental, de brot psicòtic, clar, com ho reculls? De mitjà. Has d'escollir, perquè és el centre de l'atenció d'aquest judici. Jo que soc una persona mal pensada, sí. Podria ser que, seguint el fil que tu dius, alguna persona de l'entorn li interessi que surti la notícia o es publiqui que aquella persona té aquest diagnòstic i es filtri. Per tant, el periodista ha de veure si queda fora és fiable o no és fiable, si val la pena, si perquè ho diu el veí o el públic o si... Per exemple, en el meu cas, que està treballant... Si és un judici, entenc que la fora és el propi judici. Sí, si tu ets un espectador i pots anar-hi tu, pots anar qualsevol, El problema és la trucada típica que va fer l'Aznar quan hi va haver els atemptats de l'OGM, no? Que digui, ha sigut ETA. Això passa en casos d'aquest tema, de successos, que el truca i em diu... Necessites una prova. Vull dir, he tingut infinitat de casos que, clar, advocats porten diari, no? Porten, al meu cas, un informe pericial intentant vendre la moto, de dir, mira, és que el meu client estava en un estat mental X i per això va fer aquest assassinat o aquesta agressió o
o va robar una farmàcia. No, deixeu dir una cosa. Perquè aquest senyor estigui en un estat mental X, en un moment determinat, no vol dir que la causa de l'assassinat sigui a l'estat mental X. Jo dic. Una altra cosa diré. Si no volem que... Si no volem que ens etiquetin d'esquizofrènics o de bipolars o el que sigui, doncs el que podríem fer és fer un plantejament de base i mirar de treure etiquetes i llavors dir aquest senyor o aquest senyor té un problema de salut mental en general, llavors potser tenir uns historials historials privats, o que sigui, sense cap diagnòstic, ni bipolar, ni esquizofrènia, ni res. Sense, és a dir, l'etiqueta aquesta, collons d'etiqueta, que jo no entenc res, a més és una etiqueta que està super passada de moda. Jo fa 30 anys que estic diagnosticat, i a mi estic diagnosticat fa 30 anys, i el que em van diagnosticar fa 30 anys, estic segur que ara, si em diagnostiquessin, no sóc exactament en tema de salut mental el mateix diagnòstic. Per tant, s'hauria d'agafar individu per individu que està amb el tema de salut mental, que té un problema de salut mental, i tornar a diagnosticar, sobretot els que fa molts anys estan en el problema de salut mental. Però bàsicament, ara ja me'n vaig, ja demà. Però bàsicament el que volia dir és això, el tema etiquetes. Si no volem que ens diguin esquizofrènics i totes aquestes històries, doncs intentem que treure aquestes etiquetes i no ens diran... Llavors ens diran una altra cosa, eh? Però sí, traguem les etiquetes. Ho intentem. L'etiqueta ha d'anar al revista. L'etiqueta ha d'anar als que tenim de trastorn mental, reconèixer que tenim trastorn mental, perquè són molta gent. Jo no dic que no es reconeixi, eh? Jo no dic en cap moment que no es reconeixi, no ho dic. Hem de buscar tant l'estigma, perquè és un factor d'exclusió important, sinó que hem de buscar un tema de normalització. Som molta gent que diu que no és per mental. Abans, fa molts anys, els primers casos de càncer estaven a l'ús. I el SIDA també està a l'ús. Hi ha moltes enfermedades que els primers casos, o ara encara, estan estigmatitzats. Llavors, passa per un procés de normalització. Jo, perdó que interrompa, Òscar, això que deies tu, no? Jo crec que és important això que comentaves, de, bueno, està en seu judicial, no? Realment s'està parlant d'una situació, com ho l'afrontem? Bueno, jo crec que s'ha d'afrontar amb la major normalitat. O sigui, és veritat que a nivell, jo no soc advocat, no tinc res a veure amb la jurisprudència, però sí que és veritat que conec que una persona, quan hi ha una situació de descompensació greu i aquella persona fa un acte violento, això és un accident. Això és veritat. I això és una cosa que se l'ha de reconèixer a la persona perquè realment és un dret. O sigui, tu pots cometre una situació i realment hi ha una situació de descompensació psicòtica greu i la teva capacitat volitiva i el teu judici de realitat no existeix en aquest moment, en el qual la justícia t'ha de protegir. Llavors, el que passa és que aquesta protecció es pot esprema, diguéssim, fins a límites insospechats, no? Buscable cada advocat, el que vol d'alguna manera és buscar aquest eximent perquè realment aquella persona es pugui lliurar d'anys de presó. Bueno, però és que això passa en aquest context i si te'n vas a un altre judici, jo què sé, per accidents de trànsit, doncs aquella persona que té una escoliosi, imagina't, una escoliosi és que l'esquena està torta. No es diu, no, és que està torta, aquesta escoliosi no l'ha provocat l'accident de trànsit. Jo el senyor tenia l'escoliosi i li vaig saber quan. Doncs estan allà barallats els dos advocats
A veure si l'escoliosi l'ha provocat el cotxe o no l'ha provocat el cotxe. O sigui que no és tan raro, o sigui que dintre d'un context judicial en què s'està jutjant un acte, els advocats defensin i busquen els eximents. Llavors, aquí, clar, si estem parlant d'una persona que té, o sospitadament té, un trastorn mental, doncs busquen aquest eximent. El que no podem és agafar la situació concreta i fer-la general. Aquest és el problema. Com hem de tractar el tema? Doncs hem de tractar-ho amb la major normalitat. Realment, aquella persona està diagnosticada té un trastorn. Hem de veure si realment estava en una situació de descompensació o no. Si estava en una situació de descompensació, doncs se l'eximirà o no, se l'eximirà, no sé, perquè això depèn de la justícia. I si no està descompensat, doncs no té eximent. I ja està. O sigui, és que tampoc hem de fer un gramassa de tot això, saps? Perquè a vegades no normalitzar això i tractar de minimitzar-ho també és estigmatitzar. Realment, les persones amb un trastorn mental el que volen és ser feliços, amb tot. I tenir una vida doncs, el més adaptada possible a la resta de la gent. I quan més afavorim aquesta normalització i aquesta integració, doncs més fàcil serà per tots. No? Igual que hem fet, per exemple, doncs, el tema de l'UVIH, quan va començar a principis dels anys, mitjans dels 80, crec, principis dels 90, era terrible. O sigui, que algú li sortís a la notícia que tenia el SIDA, era condenat-li de por vida. Doncs, sobtosament, hi ha lobbies, lobbies americans que tenen molt de poder a nivell de persones que són homosexuals, que van poder aturar tot això. Perquè també és veritat que el poder que tingui un lobby és molt important. El problema és que les persones que tenen un trastorn mental normalment pertanyen a estratos econòmics no importants. Si el trastorn mental fos algo que li passés a persones que tenen poder, ja no dic calés, dic poder, que és diferent, segurament això seria tot un contrari. Però, malauradament, la majoria pertanyen a estratos econòmics no, afortunats no tenen un lobby de poder. Però quan més intentem normalitzar la situació i tractar-ho, doncs ha passat, doncs ha passat i mirarem el què i ja està. No s'ha d'alarmar ningú. Crec que és la meva opinió, Òscar. No sé què opina la gent o què opina nosaltres. No sé, com a sis, perquè estàs a la primera persona. Jo també veig casos de gent que té trastorn mental que no pot votar. Per tant, ha d'anar a la seguretat social. La visita a la seguretat social no té fins a 6 mesos. Llavors, ja no és voluntat una persona que té trastorn mental de tenir un trastorn delicte, sinó que és una situació que no pot ser. Jo vull dir una cosa que abans ha comentat la Marifé, que ho ha comentat així una mica per sobre, i és un consonància que té una mica amb les notícies que van escriure. No sé si vosaltres heu recordeu l'assassinat que hi va haver a Columbine als Estats Units fa uns anys, un jove esclat a l'escola i va matar tothom, i després la notícia va ser que eren uns grans fans de Marilyn Manson, i que per tant el fet d'escoltar aquella música doncs havien comès aquest assassinat. I Michael Moore va fer un documental molt divertit que es deia Bowling for Columbine, que demostrava, o volia intentar demostrar fins lliure, no? Que no, aquells van poder assassinar perquè els agradava jugar a bolos. És a dir, l'estigma era la música hardcore i
satànica, i ell va dir, home, vosaltres heu tenia la satànica perquè, perquè heu volgut, perquè ells també jugaven a bolos, per tant, són assassins perquè juguen a bolos, i l'estigma era jugar a bolos. La nostra societat necessita, com deies tu, que la gent normal, es veu que no normal dintre un robot que no tocaria, però normal, no podem cometre crims, els crims els comet algú que no és normal en aquest aspecte, no? I això ho alimenta, és a dir, les persones creieu que es tranquil·litzen quan saben que aquella persona que ha comès aquell crim té darrere un trastorn mental? Per exemple, el que comentàvem així per sobre, si aquest senyor que ha matat les dues nenes de Canàries sortís que té diagnosticat un trastorn mental, vosaltres estiu més tranquils? O estiu igual? Suposo que és normal que tranquil·lici la gent vol una explicació. Sigui la que sigui l'explicació. Jo crec que sí, se vol una... Sí. Tot i que sigui mentida? No, no. Que sigui mentida potser no. Donem-hi una mica la volta perquè jo vaig ser comentat el cas de l'home que ha fet un desitjó. Allà s'explicava el que era un trastorn bipolar, sense cap connotació negativa. Si hem d'explicar quins... El que no podem fer és assimilar els trastorns mentals a la generalitat. Això és una errada, perquè hi ha tanta gent genial, gent que tingui trastorns mentals o no. Però si ens anem a veure la història, hi ha molta gent malalts mentals i els que van fer el tractat de la pau després de la Segona Guerra Mundial, hi ha molt que tenien trastorns mentals. Bueno, entre altres, Winston Churchill. Winston Churchill. Winston Churchill era un trastorn depressiu major recurrent. L'Stalin. Bueno, Stalin era una altra cosa. Però Winston Churchill sí, el trastorn depressiu major recurrent, sí. Llavors, hi ha hagut molts casos històrics i el que s'hauria de rescatar una mica és aquest fet. No cal dir que, per exemple, avui es tracta d'un tema d'irresponsabilitat. Hi ha molta gent que està compensada, que porta una vida totalment normal, que té càrrecs de responsabilitat i que està portant una vida. Per què no ho diem? És a dir, el fet que la gent surti i digui el diagnòstic o com ara això que hem presentat aquesta gent famosa, que dia avui dia està dit que havia passat la depressió, tot això d'on es creu que ajuda a la societat, aquesta visibilitat. Sí, és clar, al final, si la notícia tampoc sé, jo tenia un estadi de febre i m'ha impulsat a fer una cosa. Penseu que el diccionari, o sigui, a nivell, per exemple, de periodisme, hi ha moltes vegades que tota la gent fa servir adjectius que tenen que veure amb salut mental. Per exemple, tu dius, ah, és que vas viure una situació esquizofrènica. Bueno, què és una situació esquizofrènica? O, oh, és que
estrès, la, no sé, us anava parlant de la paranoia, però és una paranoia, és que estic una paranoia. Estic, si utilitzem molt vocables, de vocables de tipus despectiu, dintre de la nostra vocabulari natural. Això, aquests vocabularis, ara, per exemple, la gent té molt de cuidar amb el vocabulari que fa servir en quant a l'orientació sexual. Abans sí que és veritat que la societat parlava molt, però, no sé, de maricó, no sé què. Ara la gent té molt de cuidar de parlar d'això. Doncs la societat ha de madurar també en aquest sentit i anar eliminant vocables que poden ser perjudicials per determinades persones i que sobretot perquè estem comparant algo despectiu amb una malaltia que té una persona. Són adjectius, és adjectivar coses que realment tenen que veure amb trastornos de, una persona en un moment donat. Això és un creixement, és una manera d'entendre, és una manera d'anar millorant. Jo crec que totes les aportacions que siguin des d'aquest punt de vista, benvingut sigui. I, o per exemple, quan a dispositius que tracten els trastorns mentals, moltes vegades també no s'anomenen bé, per exemple, no? Sempre jo sí que ho llegeixo al diari, s'ho he llegit a Girona, Lo del psiquiàtric. O sea, és que està al psiquiàtric. És que està tancat al psiquiàtric. Dic, tancat al psiquiàtric. Primer, psiquiàtric no existeix, per començar. Això, aquesta figura ha deixat d'existir. És un hospital. ¿Vale? I té una planta, igual que la planta de ginecologia, igual que la planta de medicina interna, igual que la planta de neurologia, n'hi ha una planta que està dedicada a hospitalització d'alguns de psiquiatria. Punto. No existeix el psiquiatre. ¿Vale? Això també és estigma, això és curatia. O està tancat, que és tancat, les persones estan ingressades quan estan descompensades per la seva patologia. Però ningú tanca ningú. No he vist les claus. És veritat que potser és una unitat tancada, més que res perquè són persones vulnerables i que poden patir alguna situació de... en què posin en perill ells per la situació en què està, però ja està. Això és important, també això és estigma, també. O algunes vegades jo vaig llegir el diari, no fa tant, Fulanito de tal s'ha escapolit. Escapolir-se no. Com que s'ha escapolit? Haurà marxat per la porta o ha decidit no estar ingressat? El llenguatge és ric. O sigui, tenim un llenguatge català que fes servir les paraules. Això és escapolit. Quin problema hi ha amb escapolit? No, la voluntària no s'ha escapat. Ha demanat la voluntària o no sé. Però la sensació que estava tancat i s'ha escapat. S'ha escapat, clar. Però s'ha de escapar, s'ha escapat. Però s'ha agafat l'altre voluntari. Però fixeu-vos, fins i tot quan parlem de les persones que estan en una presó, no parlen de que s'han escapolit. No? Diuen altre tipus d'adjectius, però no diuen escapolit. I en canvi una persona que està ingressada diu que s'ha escapolit. S'ha escapat, una persona ingressa, la majoria d'ingressos són voluntaris. Tu saps la quantitat de gent que s'escapa de treta? Demana l'alta voluntària. Quan és voluntari, el jutge ha d'actuar. És una altra procediment. Però la majoria de gent, la gent que està ingressada, i quan la gent que està ingressada i té un permís, la majoria de la gent no s'escapa. No s'escapa. Llavors, però això és el llenguatge que existeix. O, per exemple, moltes vegades en els trastorns mentals s'acaben incluint un altre tipus de condicions. Per exemple, es confon molt amb qualsevol tipus de trastorn mental amb la discapacitat intel·lectual. La discapacitat intel·lectual és una condició, no és una malaltia, per començar, és una condició. Aquesta condició, d'alguna manera, comporta una sèrie de disfuncions a nivell de la seva vida, perquè per això és una discapacitat. Però s'acaba confonent una discapacitat intel·lectual amb una persona que té una esquina. Què tipus de tensió? A mi el que em sap molt greu és l'aspecte de la dona. Jo vinc d'una família benestant, tinc una empresa, tinc un treball, normals, i són càrrecs alts, no tinc cap mena de problema, però veig dins el col·lectiu molta gent que no té el mateix nivell adquisitiu i que té
molta gent dins aquest col·lectiu que hauria de tenir més sortida professional. I això em remou en consciència, perquè la mateixa gent que tenim col·lectius que tenim aquestes coses mentals, acudim a temes d'incapacitat quan podríem acudir-nos a temes de minoria. L'etiqueta de la incapacitat és una altra etiqueta a considerar. No, un malalt mental no és una persona incapaç. Pot ser incapaç per fer una feina determinada, però no incapaç per un tema general. Totalment d'acord, si és més. Em sembla que vols que no hi havia alguns homes. No sé si estàs perdut, si n'has fet algú, però no. Hi havia molts altres. No, jo intentava contestar el que comentaves tu del judici, sobretot de com ho tractar en aquest sentit. Per això és un escenari de molts que ens trobem animats a nivell de mitjans de comunicació, com la feina diària. Aquest que deia el titular del PSOE no té res a veure amb cap situació. Però tu ara que estàs a l'Ajuntament a nivell institucional, jo sí que sempre sou molt curosos. Heu de ser molt curosos, en aquest aspecte. Sí que, evidentment, sempre hi ha excepcions, evidentment. Aquí no hi ha clics, és a dir, institucionalment no necessiteu entre diaris ni que la gent us faci clics, no? No, no, no. Per tant, hi ha una feina al darrere, a nivell d'explicar el missatge, amb un vocabulari molt curós. Un vocabulari que, evidentment, no estigmatitzi, no hi hagi paraules molt sonades, sinó perquè és la imatge del partit, és la imatge del regidor que està parlant, i per tant el llenguatge és molt curós. Després, si algú mitjà de comunicació ho capgira dient que no està bé allò o que s'ha tornat boig aquest regidor per fer aquestes declaracions, és una altra cosa, això ja és una opinió, això ja és que cullerada del mateix periodista. Però a vegades, la sintonització molt... Ja veuràs que un assessor de comunicació pot estar suant la gota gorda perquè el polític doni aquest missatge i estigui tot calculat i tot estigui molt ben treballat, però després te surt el diputat del PP fa 4 dies, que havia l'Íñigo de Rejón parlant sobre el confinament i parlant sobre això, sobre els problemes de salut mental que molta gent durant el confinament ha patit. Doncs hi ha un diputat del PP que li va dir a la Rejón: «Vaya sostén al médico», saps? En plan despectiu totalment. Clar, per molt que un assessor comunicatiu hagi fet bé una nota de premsa o l'hagi assessorat i vés en compte, si també un polític a la seva bola explicant això, però a nivell de treballar-t'ho, el tema del missatge institucional està molt treballat, està molt... perquè no surti res de mare, diguem-ne, que sempre hi ha de vegades que sí que surt de mare. Algú ho diu? Jo, hola, bona tarda. Jo volia contestar una miqueta als 4. Aviam si m'acordo bé. Aviam. Gep, a la pregunta que feies abans, jo crec que sí, que les persones necessiten tenia una resposta i encara que no sàpiguen ben bé, necessiten tenir una... doncs això, necessiten saber tenir un culpable, no diguéssim, perquè de vegades... Espera, que anirà la pregunta. És que ara m'he llat. Si ara se sabés que aquest senyor que ha matat les seves filles de tormentar-se, s'estigui més tranquils. És a dir, el fet que li busquem una raó, encara que sigui mentida, que aquella persona que l'havia tenint, per què la gent se sent tranquil·la i per què després l'altra pregunta seria per què s'ha d'utilitzar la salut mental per tranquil·litzar la població. Això també és una mica el mateix que es mossega la cua, no? Sí, jo penso això, perquè la gent necessita, és allò, no? Ja, si m'explico, jo crec que en general la gent o la societat en si no està preparada
això i a més a més, doncs, si necessitaríssim un contracte. El pacte no és allò de dir, bueno, quan a mi em passarà, no? I realment quan et passa a tu o li passa a algú del teu voltant, i a la doctora, doncs, és allò de quan passarà i si passa, doncs, ostres, fem alguna cosa, no? Quedes una mica així, no? Després, com deia Narcís, sí que és veritat, pel que fa a la seguretat social, quan tens una visita i la tens al cap de 6 mesos, és una mica incoherent, perquè si estàs descompensat o t'arriba a passar que bueno, doncs, has d'anar a urgències o t'han d'ingressar, normalment sí que la majoria de vegades pot ser voluntari, però quan és involuntari, al cap d'un temps poquet, ha de venir bueno, a la institució o al lloc que t'hagi ingressat té un forense i un jutge per veure realment que aquell ingrés que s'ha produït és correcte per al pacient. Aleshores, doncs, jo crec, tornant a la doctora, que allò que va llegir d'escapolit, potser és que la persona que va marxar de permís es va fugar. I llavors, doncs, segurament, en aquest cas, crec jo que l'ingrés era involuntari. Potser, no ho sé. En aquest cas... Perdona, no sé. Anava a dir que en aquest cas, exactament, era una persona que vivia en una residència. Vivia una persona que té una discapacitat intel·lectual, concretament no tenia un trastorn mental, sinó era una condició, i aquesta persona viu en una residència. Llavors havia marxat d'aquesta residència durant un seguit de dies. Era una persona que marxava d'aquesta residència un seguit de dies. Llavors la interpretació va ser que s'escapolia. No era, tan sols estava ingressat en una planta hospitalària. No, ja per aclarir-ho, eh? Jo volia comentar això del metge de la Seguretat Social, perquè moltes vegades quan té un metge privat, normalment tens el mòbil, el mateix psiquiatre, perquè t'ha de fer puntual i t'atén. Llavors, la Seguretat Social hauria de prendre l'assistència de fer. Llavors, per exemple, des del Sant de Caterina, des de Salut Mental, aquí que ets juvení, s'ha treballat molt en el tema de suïcidi, els homes s'ha treballat i s'ha treballat en telèfons d'atenció pública. Gent que té intenció de suïcidar-se sempre fa un telèfon abans de fer-ho i s'ha de fer. Llavors, per què no en tots els trastorns mentals hi ha aquest servei? Perquè potser penso jo, és una opinió personal, el suïcidi o altres trastorns o altres problemàtiques està més visibilitzada i no sé, aquests trastorns o altres trastorns no, que no ho estic justificant, eh? Penso que el que deia abans, no? La societat en general no està preparada en molts aspectes. No? Però fa 10 anys el suïcidi estava perquè el suïcidi és el subó. És la fi. No hi ha res més. Clar, és que no hi ha res més. Per això hi ha el telèfon d'aquest, és que jo no tinc idea. Dius que hi ha el telèfon del suïcidi i dius que no hi ha altres telèfons. Esclar, el telèfon del suïcidi és l'última trucada. Després del suïcidi no hi ha res més. És un bé que és la anormalitat. És no tractar la gent com a normal. Tots tenim adjectius i tenim coses. Tots tenim malalties, precàries i molt hereditàries. Tots som d'una manera, una persona és més alta i l'altra és més baixa. No ho sé. Jo vull comentar una mica, no sé si per aclarir aquesta situació que tu expliques en quant a la atenció en salut mental en la regió sanitària nostra, a nivell públic. Jo diria que sobretot que hi ha un codi, que nosaltres diríem el codi de suïcidi, que és quan funciona a les persones que... Perdona? Ah, passa que diria a mi. A les persones que han tingut un tema autolític,
investigació s'activa aquest codi suïcidi i se li dona una visita a 6 majors de divinitats en menys de 7 dies i si és una persona de menys de divinitats, infantil juvenil, de menys de 72 hores per la relació, que subsisteix. Després, quan hi ha una persona amb una descompensació d'una trastorn mental greu, estic parlant d'un, per exemple, episodis psicòtics, sobretot si són episodis psicòtics precoços, els episodis psicòtics precoços hi ha un dispositiu, al nostre cervell, un dispositiu específic per a aquest tipus de trastornos i l'atenció pràcticament és preferent, menys de 7 dies. I si tot quan està dintre del nostre circuit, això vol dir que està seguit per un psiquiatre, una persona i hi ha una descompensació, sempre es pot posar en contacte amb el seu psiquiatre a nivell telefònic o contactar amb les administratives i normalment té una resposta. Altra cosa és, després el propi metge pot valorar si aquella atenció es necessita de manera preferent o no. Però si és una situació greu, sempre normalment es valora i es valora en poc temps, sempre quan ho sigui. A més, totes les persones consideren que el que els passa és el més greu del món. Bueno, per això estarà també l'especialista per valorar si realment aquella situació requereix una atenció preferent o no. Però sí que es fa, almenys en el meu servei i en la resta. Però sí que quan l'atenció al Covid i suïcidi i l'atenció a la psicosis precoç són molt rellevants, en principi. Tenim una pregunta per allà? Sí. Hola, bona tarda. Bona tarda. M'agradaria contestar una pregunta, almenys tal com la veig jo. Necessitem donar explicacions, per exemple, un pare ha acabat a les seves filles, com és el cas de les Canàries, aquests dies està d'actualitat. Jo crec que sí, perquè crec que és tan gros que un pare mati els fills, és a dir, les relacions pares i fills acostumen a ser una de les relacions que marquen més a la vida, que són més profundes. Si un fill es queda sense un pare, té un nom, és un orfe o una òrfana, però un pare o una mare que es queda sense el seu fill és tan gros, trenca tant els esquemes de la vida que fins i tot no té nom. No hem sigut capaços de posar-li un nom. Per tant, jo crec que sí, crec que quan ens trobem davant d'un cas com aquest, necessitem justificar-lo d'alguna manera. És a dir, transitoriament aquella persona ha perdut el nord i ha fet el que ha fet, que per nosaltres, per la majoria, pot ser molt incomprensible. Doncs potser sí, des del punt de vista, jo sí que necessito que m'expliquin què ha passat. No vull entrar si ell és veritat o és mentida, però sí que em expliquin, evidentment sempre defensant la veritat. És que aquest és el quid de la qüestió. És a dir, necessitem una explicació, però la busquem en una cosa que no és certa. I és, per exemple, en el fet que una persona que ha comès un crim es posi que té un diagnòstic de salut mental, la gent ja ha fet aquest crim perquè té aquest diagnòstic de salut mental. Aquest noi, si té un diagnòstic de salut mental, podria ser que la causa d'aquest crim no sigui la seva patologia, sigui una altra cosa. Per tant, és millor una informació no certa que una no informació? No, parlant de tot, però si en algun moment se sap, jo no vull saber. Se sap la causa, no que aquesta persona té un trastorn mental. És aquesta una mica la discussió general. És a dir, ens trobem que segons alguns estudis només entre un 3 i un 5% dels crims que han comès una persona que té un diagnòstic submental ho ha fet degut a aquest diagnòstic. És a dir, una reacció que ha estat en un brot que li ha fet aquella pròpia malaltia. Seria això. Després tot l'altre és palla per tranquil·litzar la gent. Jo entenc a la senyora el que diu. És el que parlava jo al començament. La societat necessita una explicació de per què es cometen actes violents. Però és que la qüestió és que el ser humà porta la violència a sobre. El ser humà és violent. Una altra cosa és el que fem amb aquesta violència. Però impulsos violents els tenim tots. Una altra cosa és que fem nosaltres amb els impulsos violents. En un 99% de les ocasions ho transformem en altres coses.
però n'hi ha un percentatge petit que ens pot passar a qualsevol de nosaltres en què perdem el control. I si perds el control pots arribar a fer un acte violent. Un acte violent amb conseqüències molt greus. Per què aquella persona arriba a una situació com a poder matar els seus fills? Bueno, hi ha molts de factors, són factors molt variats en aquest sentit. Arribar a comprendre, perquè en aquest moment ho fa segurament que és una sèrie de factors que es van sumant, i al final arriba a aquesta situació. Però realment el que ens dona por és que això ho podem fer qualsevol de nosaltres. Això és la por que té el ser humà. Llavors, per això busca allunyar-se d'alguna manera a posar alguna cosa diferent al que ens passa a nosaltres. Bueno, és un procés de la societat. La societat ha d'entendre que això és inherent al ser humà. I que només l'educació, el coneixement, la tolerància, la no polarització, tota una sèrie de situacions pot arribar a que siguin menys violentos. La violència ara és molt elevada. És molt elevada. El que passa és que potser no ens donem de galletades, però n'hi ha altres maneres de ser molt violents. Jo penso que tot això, sobretot, es dona amb els familiars. Molts factors d'aquests es donen amb els familiars. Estem en processos de separació i divorci que són on passant molts casos d'aquests. Hi ha l'etiqueta, que també hi ha dos llets, però hi ha una separació positiva, no necessàriament ha de ser així, pot ser, però no necessàriament. I jo hi afegiria una cosa del que diu ella. No només la violència amb el teu entorn que mata a les filles, que diu ella, que al final mata les filles i després violència amb ell, es suïcida ell. Així. Per tant, s'ha d'estudiar per què mata les filles i per què té la seva culpa, o no sé què té, i acaba suïcidant-se ell. Això em sembla que posa més feina de la que tenim. Ho sé, però és que la feina no s'ha acabat aquí, la feina no s'ha acabat en què mata les nenes. No sé si és el cas, aquest, però n'hi ha d'altres. Mata les nenes, o els nens, el que sigui, o el gos, o el que sigui. Bé, pare, perdó. Les nenes i els nens. I llavors es suïcida ell. O ella, qui sigui, és igual, o home, dona, és igual. Aprofito per fer un comentari, perquè normalment crec que les persones, els homes, que normalment maten els fills és per fer-li mal a la mare, com el cas aquest de Canàries que comentava. Llavors és un problema de violència de gènere. Normalment el motiu és aquest, que també podríem entrar en debat de si és o no una malaltia mental. Això ja... Això, jo anava a preguntar això. No, és que no ho és, ja t'ho dic jo que no. De totes maneres, també t'he dit una cosa, que també és estigmatitzador. O sigui, pensar que sempre són els homes que cometen violència vicària no és real. Hi ha molts casos de dones que maten els fills amb violència vicària. O sigui, pensar que sempre és la situació que passa amb els homes no és real tampoc. Que pot ser més prevalent en els homes? Doncs mira, no ho sé perquè no tinc la data estadística, però que n'hi ha moltos casos també. I que per normalitzar, el que hauríem de veure, no solament la violència que poden portar una persona que està mental o no, sinó també hauríem de veure la violència que hem de fer amb persones que tenen persones mentals. Això normalment, si no normalitzaria molt la situació, la societat seria molt més extremada. De fet, en això no sé, buscant notícia i tal, vaig trobar un article on alguns periodistes, alguns opinadors, es queixaven que quan hi havia hagut una agressió cap a algú,
no se sol dir si aquella persona té un diagnòstic de salut mental. I no acaben dient un ciutadà de peu ha matat un esquizofrènic que dormia en un bar. No hi ha l'etiqueta cap al que ha rebut l'agressió, normalment, i sí que generava aquest debat. Tenim una altra pregunta, Alicia? Sí, hola, soc l'Alicia. Molt d'acord amb l'enfoc que està donant a Marifet. A tots ens fa molta por la nostra pròpia violència i la nostra pròpia agressivitat, i l'estigma és una forma de tranquil·litzar-nos. No? A mi això no em passa, jo mai passaré per aquí. I el que volia afegir, també al fil del que deia el Narcís, és, que per mi el més important també és veure cas a cas cada persona com ha arribat fins allà. Estem parlant també de en quines condicions vivia, quina situació social tenia, si tenia feina, si no, com es relacionava amb la seva dona, no? com estem generant vincles dolorosos amb els altres, no? que no hem après a estimar-nos, no hem après a estar en contacte amb els altres d'una forma saludable. En la majoria dels casos ens costa moltíssim això. I posar el focus en això, no? Independentment de si tenia diagnòstic o no, és el que fa que aquesta persona arribi a cometre aquest acte, perquè en el fons, per més dur que ens costi admetre que és així, en aquell moment, per aquella persona, és l'única solució que troba. Això és molt dur, però és així. Què ha passat abans d'arribar aquí? Han passat moltes altres coses, no? I en salut mental, doncs, parlem de l'aïllament, parlem de la manca de contacte, parlem de la necessitat de gestionar les emocions, no? Totes aquestes coses que fan, que ens porten a carrerons sense sortida, que no són reals, evidentment. Aquesta persona tenia moltes altres alternatives, però en aquest moment no les veia. O sigui, m'he introduït aquest altre escenari, no? Quan parlem de lo social, que també és importantíssim, com ens estem cuidant a les nostres comunitats, a les nostres societats. I un gust a tenir una trobada presencial, per fi. Que no estem entre pantalles, així que gràcies. Com que, bueno, havia de fer una primera pregunta, i abans de fer la pregunta he tornat a tancar una mica la taula, l'Òscar no havia d'afegir alguna cosa. Sí, no, fa el fil i tornar amb el tema dels mitjans de comunicació. Clar, els periodistes què som? Som persones que expliquem coses, si en cap i a la fi som això, vull dir, persones que intentem ser el màxim objectives possible, perquè l'objectivitat al 100% no existeix, perquè som persones i per tant no som unes màquines, no, som persones. Doncs a darrere hi ha un periodista, no, que hem d'explicar aquestes coses i per tant necessitem això, no? Necessitem una explicació, necessitem donar respostes. El debat aquí s'ha centrat sobretot en això, que la societat necessita respostes i potser les troba en els mitjans, no? Necessiten una explicació. I una d'elles pot ser també, una de les explicacions pot ser això, que hi hagi una malaltia mental per mig. Abans parlaves dels Mossos d'Esquadra, no? Que s'hi han introduït abans, que havíem intentat convidar, no?, a Mossos d'Esquadra i tal. Clar, evidentment, des de comunicació, la informació que donen és bastant escueta, ho dic per molta experiència, i per tant, els periodistes hem d'anar a treballar aquesta informació. I per tant, què fem? Doncs, evidentment, investigar. I topem amb informes, no?, policials, testimonis dels mateixos detinguts, com per exemple alguns poden dir m'he tornat boig, se m'ha anat al cap. No? Clar, tot això d'alguna manera ho hem de transmetre d'alguna manera als periodistes. No? I per tant, en aquest cas el titular hauria de ser l'acusat va dir que se li va anar o es va tornar boig quan va atacar la farmàcia. Per tant, que moltes vegades hem d'anar... I posaries entre cometes com a literal que ha dit. Sí, evidentment. El debat que podries fer, que això, la
notícia, en el titular, dir el goig ha matat o ha atracat la farmàcia. No podries, jo no ho faria, perquè no... Es podria fer d'aquesta manera, és a dir, moltes vegades no és la informació que tu tens, la que tu escrius, sinó quan l'escrius, allò, a qui beneficia que tu diguis aquella notícia? És a dir, quan estem, ara que tenim la diapositiva aquí del PSOE i el Esquizofrénico, durant aquesta setmana que va passar aquesta notícia, hi va haver més amenaces per carta a altres polítics. Surt això i de cop ja relaciona que totes les altres cartes que van ser enviats d'amenaces a altres polítics ho devia fer gent, perquè el que ho dic no és que és molt mental. És aquest el problema. I després la gent diu, home, esclar, els que envien cartes d'amenaça després són els que s'ho fan. Qui beneficia això? Si el benefici és perquè tota la resta de la societat estigui tranquil·la, l'única cosa que has de reflexionar és que perquè tothom estigui tranquil hi ha un 25% de la població que pateix. Són les persones que tenen un diagnòstic de salut mental i que se'ls utilitza per tranquil·litzar tota la societat. Seria una mica reflexionar. Sí, allò que dius, no, aquesta persona no és normal, no? I per tant, justifica el seu comportament. Però jo, en aquest cas, no em quedaria pas tranquil, eh? I una pregunta, Vicent? Sí. No, només per ignorància, perquè veig que ens estem centrant molt en casos de notícies, en violència o fins i tot en assassinats. Però volia preguntar si hi ha altres tipus de notícies, de presència, de què estem parlant, que no siguin en aquest estil. Has posat abans l'exemple inicial dels famosos, que ho posen, però volia preguntar si n'hi havia més, perquè si ens estem utilitzant molt en un cas, si n'hi ha més, no ho sé, pregunto. Sí, no, clar, com que parlem d'estigma, l'estigma és com les notícies negatives afecten a la condició d'aquelles persones. Normalment, com deia, si hi ha gent que diu que per tenir un trastorn mental normalment solen ser gent famosa i que se n'ha sortit, però no sol ser habitual que diguin el Premi Nobel de Química ha sigut tal i la boletilla sigui diagnosticat més que sofrent. Després sí que ho podem trobar en el cinema reflectit en una mente meravellosa, em sembla que es deia la pel·lícula, no tinc un Premi Nobel de Física, que tenia diagnòstics que sofrent, em sembla, no me'n recordo bé. Després el cinema antigament ho mostrava com en vella en aquella pel·lícula que no quedava gaire bé tampoc la malaltia, perquè ja es generalitzava a tothom. És a dir, normalment no se solen associar notícies positives amb trastorn mental. Per això estem aquí reivindicant un dic això, que ja que no es fan servir per notícies positives, no cal que es facin servir per notícies negatives quan és fals aquesta relació entre la malaltia mental i el fet agressiu, violent o pejoratiu de quan acaba amb la persona. No sé si t'he contestat o no. No sé, com que anem una mica així fora de temps, si voleu, el que faré és, jo primer només agraeixo a tothom que heu vingut, agraïm a la taula i faré un resum ràpid d'aquests que es fan en un minut, menys d'un minut, un resum del que hem dit, que segurament no serà ben veritat, però són les coses... A veure què titulars treus ara. Ara faré els titulars. No serà l'objectiu. Primer, un titular de violència i salut mental, PEN. Dóna clics. Sí, no, molt bé, ara no m'entendré la llet, faré com a Rajoy. Tots són persones violentes. Això t'ho veia quedar clar, no? Tots són persones violentes. Podem ser violentes. Aquí en som. Podríem ser-ho més. I menys, clar, que ho podríem ser. Després, és molt i molt urgent que fem un debat sobre la situació laboral. Si se'ns ho ha recriminat. I també ha sortit un tema que també haurem de tractar en els pocs mesos, que és el suïcidi. Que ja s'està tractant molt bé des d'associacions aquí a Girona, que haurem de mirar de fer una sinergia i tornar a parlar de suïcidi. I també, per acabar, s'ha d'acabar bé, ha millorat molt el que és les notícies de premsa, el que és l'estigma, perquè ens ha costat molt trobar aquestes notícies, ens ha costat més trobar-los a Girona, això també és el que tenen ahir, i per això també donem les gràcies al Col·legi de periodistes i que els periodistes es posin les piles i es porten l'estima. I res, moltes gràcies a ells i a vosaltres per venir i un aplauso.